Comença ja la festa del 5G. Les comunitats de veïns poden demanar les ajudes públiques per a resintonitzar la TDT des d'aquest dijous. Uns 850.000 edificis d'habitatges hauran d'adaptar les antenes al desplegament de la tecnologia 5G. No sé res encara d'això. Ah, ja, pues, no sé, pues, tindrien que difundir-ho, perquè molta gent no ho sap, eh? Pues no tenia ni idea de res de tot això. Això com se sap? Ho fiquen en algun puesto o algo o què? 18 municipis de les províncies de Castelló i València canviaran de freqüència de TDT a partir d'aquest dimecres, la qual cosa obligarà a adaptar les instal·lacions col·lectives de recepció de televisió en un termini de 4 i 6 mesos per al que s'han habilitat ajudes públiques. En altres 3 municipis de Castelló, el canvi de freqüències es produirà en l'últim trimestre d'enguany, mentre que en els restants 521 municipis de la Comunitat Valenciana les actuacions continuaran a principis de 2020, segons informa el Ministeri d'Economia. No ho sabia, m'acabo d'enterar ara mateixa. No, ni idea. No, tampoc, no ho sabia, no m'havia enterat. El canvi de freqüències es produeix per l'alliberament del segon dividend digital que permetrà el pròxim desplegament de xarxes ultraràpides 5G en la banda de 700 MHz i no implicarà l'aparició ni desaparició de canals de televisió que simplement es desplacen de freqüència, ni l'obsolescència de televisors ni descodificadors de TDT. Què és el 5G que ve? Jo això sí que ho sabia. Em sembla tot el que siga, jo que sé, progressar, que benvingut siga el progrés si és per benefici. Què volen llevar-ho? Que no es fan les coses sense avisar, de cop a repent. Vale. I si les teles que no es veuen, què? Ah, no va, ja. Tu li enxufes el botó de sintonitzar automàtic i ell fa tota la feina. Pues ja que fer-ho saber... Perquè els ciutadans puguen continuar gaudint de l'oferta completa de TDT, al llarg dels pròxims mesos, al voltant de 850.000 edificis d'habitatges col·lectius hauran de realitzar adaptacions en els seus sistemes de recepció del senyal televisiu. L'adaptació ha de fer-la un instal·lador de telecomunicacions registrat en la base de dades de la Secretaria d'Estat per a l'Avanç Digital. No serà necessària en els habitatges unifamiliars i en els edificis comunitaris de menor grandària. Yo tengo una tele grande y entonces utilizo el TDT, pero es que esta tele sentimentalmente es que me llena mucho. Entonces, en el momento que esto no funcione, ¿qué voy a hacer? ¿Qué hago? ¿Quitar la tele pues o...? Pues nada, Mara, te la dejas allí de adorno. De adorno. No, es así, si no tiene, o sea, que funcionar. Digo, o sea, yo no lo sé. O sea, ¿va a quedar nula? En el nostre cas, València Televisió, al igual que Levante Televisió, passaran del 23 al 37. Horta Televisió i 7 Televalència passaran del 35 al 27. I en cas de Ribera Televisió i Sucro Televisió quedaran igual en el 44. No es manejaran de lloc. A més, el 26 d'octubre, tots els valencians tindran que sintonitzar els seus televisors a través del menú del seu mando, visquen o no en un edifici amb antena col·lectiva.